Ens trobem al West End, el punt estratègic de l'oci nocturn al nucli urbà de Sant Antoni. El barri, però, presenta ara un aspecte molt inusual. Les tres terrasses que havien sobreviscut aquest estiu presenten ara un aspecte gairebé buit i els carrers són pràcticament deserts. Des de dissabte passat, aquesta quietud és la nota predominant a tota la zona afectada de Sant Antoni, on les forces de seguretat ja informen de la nova situació. Els pocs vianants i clients de bars que trobam no es mostraven convençuts respecte a aquesta nova restricció del govern. Se lo vemos un poco injusto porque realmente no es en San Antonio donde más casos hay en la isla. No sé si es por motivos políticos o por qué tipo de motivos, cuando realmente donde más casos hay es San Josep. Si realmente hay un foco muy grande de infección, digo yo que habrán hecho bien, ¿no? Porque yo la verdad, con todo lo que está pasando, no sé si creerme, si es verdad o mentira. No faig cas de les darreres restriccions. Penso que són inútils i no estic d'acord amb elles. Per resoldre aquest sentiment popular, el Consell d'Eivissa demana al govern una major transparència. Màxima transparència en les dades d'infectats, les zones on estan infectats, precisament per traslladar des del Consell Insular i des dels ajuntaments tota la informació necessària a la ciutadania perquè entenga de la necessitat de prendre aquestes decisions. A Vila, l'Ajuntament ha anunciat que engegarà un pla d'actuació per donar suport als veïns del barri de l'Eixample. D'una banda, se n'instal·laran taules informatives i de sensibilització i de l'altra, els tècnics municipals realitzaran visites a domicilis en cas de detecció de necessitats bàsiques no cobertes.